Vols saber com cuidar les patateres en un test com aquest i que quedin així de maques? Doncs queda't que t'ho explico. Farà cosa de 2 mesos que vam plantar aquestes patateres i mireu com han crescut. Tinc unes ganes de veure aviam què hi ha aquí dins, però bé, encara ens hem d'esperar una mica. Un dels temes més importants és el reg. Aquí veieu que he fet servir una safata per regar des de sota. Però abans vull parlar-vos de l'aigua de la pluja. Aquí veieu com agafo l'aigua que cau gota a gota d'aquesta tuberia i ara sembla que plourà, així que les he preparat totes per recol·lectar el màxim possible. Com ja us vaig dir, l'aigua de la pluja és la millor, perquè és la més natural, aquí veieu, fins i tot un coloret especial. Vaig decidir regar des de baix, des del plat, diguéssim, perquè hi havia dies que si feia molta calor, aquesta primavera una mica boja que hem tingut, doncs les branques queien, les tiges, es doblegaven, perquè la planta deia que necessitava més aigua. Així que vaig decidir regar des de baix, una miqueta més sovint, i aviam què tal. Veieu, tampoc em poso massa, però és més que res perquè tinguin humitat més sovint, no? I així, doncs, que beguin per sota, que xupin i les arrels agafin l'aigua que necessitin. Aquí el mateix, amb l'altre. Aquí veiem un bernat, sembla, que es va caure. Però bé, si parlem de com cuidar les patateres, hem de parlar, esclar, de les plagues. Tampoc és que n'hagi tingut, o pràcticament no n'he tingut. Sí que alguna fulla una mica groga, potser per aquest estrès hídric, no?, de massa aigua o poca aigua. Però bé, aquí veiem unes quantes taques, que serà d'algun insecte que deu haver menjat una mica, però no he tingut massa problemes realment. Una mosqueta blanca, va costar trobar-la, i també, doncs, algun altre bitxet, però vaja, no he tingut gaire problema. Això sí, he fet prevenció, és a dir, he fet servir el que és el sabó potàssic amb una mica d'oli de nim, que ja explicaré més endavant, més que res per prevenir que no vingués alguna oruga o algun bitxo i me les mengés totes. Però bé, en definitiva, el cultiu de la patata en test és molt fàcil. Així que ja ho sabeu, proveu-ho.